Hola, em dic David Solans. No hi ha res més meravellós que passejar per un lloc així amb el gos. Però sabies que per mantenir aquest equilibri natural és molt important que duguis el gos lligat? Pensa que el teu gos és una espècie intrusa en aquests espais. Si el portes lligat, no posarà en perill ni els ramats, ni la fauna salvatge, ni posarà en perill espècies que en determinades èpoques de l'any estan criant. Hola. Ara m'agrada que portis el gos lligat. Així sí, no? S'ha de portar lligat el gos aquí. Perquè per què és perillós si portem el gos deslligat? Els gossos els haurien de portar lligats perquè quan veuen un ramat s'hi tiren, llavors tinc avortaments, alguna que me'n maten, alguna que em fan estimbar, i aquí aquest mig de mates, vull dir que els gossos els haurien de portar lligats. Hi ha gent que li porta, d'altres que no, que quan arriben a la muntanya els deixen anar. I pitjor encara si és un gos nerviós, perquè pot mossegar o malferir fent cas al seu instint de caçador. Per això és important portar sempre el gos lligat i evitar passar per espais de pastura. Recorda, entra al web espaisnaturals.cat abans d'anar a la natura i fes cas de les recomanacions i normatives de cada espai natural per tal que la teva visita sigui el més respectuosa possible i ajudi a mantenir l'equilibri natural.